1985, Queen rep la primera profecia, Bohemian Rhapsody. 1985, Queen rep la segona profecia, Bohemian. 1991, Queen anuncia la seva tercera profecia, Innuendo. 2000, la música es veu amenaçada. 2005, els artistes s'han convertit en productes de màrqueting. 2025, últims discs de vinil desintegrats. 2050, els joves necessiten llicència per comprar instruments. 2060, es prohibeix la música en viu i enganjonen els músics. 2070, els instruments els destrueixen. 2200, els nous discogràfics es monopolitzen. 2205, apareix la corporació Global Soft i el planeta Gaga és un món perfecte. 2210, els joves són iguals i feliços. 3 de novembre del 2303. Hem de donar-nos pressa. Molt em temo que aviat m'arrestaran. I tot i que no descobert l'etat exacta on quan va morir la música, sembla que un fenomen antic conegut com Operació Triunfo va jugar un paper molt important. Sí, feien estrelles de pop com a xurros. Es feien famosos abans de treure els seus discos. En fi, productes de màrqueting creats per la televisió. La corporació Global Soft va aprofitar aquesta oportunitat i va néixer l'era Gaga. Bé, bé, bé. Què és el que tenim aquí? Que em faltava. Atrapats pels polis. La silueta d'una espia. Digues, però per què tan capaces en descobrir el passat? Perquè només el passat ens pot portar l'esperança. Ja saps qui no hi ha. Esperança. No! L'esperança és l'últim que espera. Estic atrevent a estar aquesta esperança per allà. Quan tornin els aliats de la nit i siguin benvinguts els fills del rock and roll. I què saps tu del rock and roll? Només el que diu la llegenda. Una estrella molt brillant, ens guiada, i on van tocar per última vegada els campions, trobarem els instruments i ens donaran la llibertat. Déu, com odio els hippies! Aparteu-lo de la meva vista, baixeu-lo a Nirvana! Fes l'amor, no la guerra!